Us volem donar les gràcies, procurarem ser puntuals perquè hi ha gent que té que fer altres actuacions. I el que farem és el següent, obrirà l'acte el company Josep Colanyes, que us donarà una visió dels antecedents històrics. Seguiré jo explicant la gènesi del document i una miqueta els fonaments i plantejament final. La companya Beni Savall us explicarà la part jurídica. Llavors el company Carles Castellanos donarà la seva visió i el company Alfredo Bienzobas us farà el plantejament des del punt de vista de la plataforma d'Esquerres per la Independència i des del punt de vista sindicalista. Jo penso que tenim aquí un ventall de pensament important darrere d'un projecte d'internacionalització de la problemàtica catalana. Per tant, passo la paraula al company Cruanyes i us anirem explicant clarament què és el que hi ha. I abans de començar, us vull ensenyar, aquest és el document que s'ha lliurat. És, com podeu veure, és un document ampli, jo crec que dona una feina per estudiar i per traduir alguns idiomes que no són precisament el castellà, que és idioma oficial de les Nacions Unides. Sinó que hi ha l'anglès, hi ha el rus, i el xinès i l'àrab, per tant, doncs, ens hem d'agafar amb això. Estan tots encesos. Bé, bon dia. La reivindicació del dret a l'autodeterminació dels pobles, si bé amb dret internacional no està lligat o no és un element imprescindible als fets històrics o als fets com hi ha en el cas de Catalunya, sí que hem de, en el cas de Catalunya es dona el fet de tota una sèrie de una situació històrica que també fonamenta aquest dret, aquesta voluntat del poble de Catalunya d'exercir el dret a l'autodeterminació, que és el fet doncs, que ens lliga a partir del Tractat d'Utrecht, en què doncs, va donar lloc a la nova planta després de la derrota de 1714, que es va doncs, procedir a l'anul·lació de les institucions que conformaven l'Estat català. Aquesta situació diguem, no es comença a replantejar fins doncs, a partir del procés polític a finals del segle XIX amb la proclamació de la República Catalana i després el restabliment de la Generalitat de Catalunya el 1931 com un acte de restabliment d'un dret a l'autogovern, o sigui que es fa un lligam històric de la mateixa manera que es va fer el 1977 amb el restabliment de la Generalitat. Ara farà 40 anys que es fa també aquest lligam històric. La situació, diguem que n'ha sortit posteriorment, la coneixem, doncs va ser primer l'Estatut de 1979 i després l'intent d'Estatut del 2006 que va ser aprovat amb referèndum vinculant i que després, fins cas omís del valor d'aquest referèndum amb què s'havia clos tot un procés parlamentari previ i que de fet estava condicionat la validesa d'aquest estatut en aquest referèndum, doncs va ser en aquest sentit deixat sense efecte i pràcticament sospesa tots els principis de l'autonomia per la sentència del Tribunal Constitucional. Hi ha una qüestió que dins de la història hem de tenir en compte, que és que davant de la reivindicació de l'Estat de Catalunya del dret a l'autodeterminació i el dret a l'autogovern, la reacció de l'Estat espanyol ha estat sempre una reacció, diem, judicial i judicial. I això ho veiem, per exemple, als inicis del catalanisme, quan després de els primers intents doncs, o les primeres formulacions polítiques de les bases de Manresa o el Memorial de Greuges, l'1 de gener del 1900 es modifica el Codi Penal i s'introdueix el delicte contra la integritat de la nació espanyola. Després, en posterioritat, també veient que aquest catalanisme anava prenent força, la llei del 23 de març del 1906 de jurisdiccions també fa, diguem en aquest sentit, un pas més per la penalització i no només es penalitza això, sinó que es penalitza
la llibertat d'expressió de lligat precisament amb que ells diuen ataques contra la bandera nacional o les forces armades. I també, curiosament, s'introdueixen qüestions que després sortiran, es penalitza també l'apologia d'aquests delictes, o sigui, no només el fet, sinó també la mera llibertat d'expressió es penalitza en aquest moment. Això després seguirà la llei de la dictadura de Primo de Rivera del 23, que es farà contra el que en deien la propaganda separatista, i després en seguirà el franquisme a partir doncs del ban de 28 de juliol del 1936, que va començar, diguem, en aquest sentit, la repressió, i que després a partir de la llei del 1938 se suprimiran les institucions catalanes, i no només les institucions, sinó tota mena de dret, tota mena de rastre que des d'aquest punt de vista s'havia construït en temps de la República, diguem, per bastir aquest dret a autonomia, aquest dret a l'autogovern i, per tant, l'autonomia política, que avui ens trobem també en una situació semblant, perquè doncs l'Estat espanyol, hem vist a través de la llei del Tribunal Constitucional del 15 de 2015, que es diu d'execució de resolucions del Tribunal Constitucional com a garantia de l'Estat de Dret, de fet el que es fa és utilitzar aquesta via per penalitzar indirectament, diguem, delictes que en diríem polítics, clarament polítics, doncs, de llibertat d'expressió, de les institucions, i que es torna en aquesta tradició, diguem, de la monarquia espanyola, doncs, que durant, des de finals del segle XIX i la major part del segle XX, doncs, es va fer contra els drets de Catalunya. Podríem dir que l'Estat espanyol diu no reconèixer el dret i l'existència del poble de Catalunya i el dret a l'autodeterminació, però de fet en fa un reconeixement negatiu, perquè ho combat, ho combat a través, doncs, de l'acció política i sobretot de l'acció penal, diguem, com s'està retornant en aquests moments. El dret de l'autodeterminació, i ara s'explicarà, en definitiva és un dret que es reconeix a les Nacions Unides, a la Constitució de les Nacions Unides, i sobretot als Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i al Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, que l'Estat espanyol, el 1977, doncs, prèviament a la Constitució, va aprovar. I que després cal dir que amb tot aquest procés històric el poble de Catalunya sempre ha reivindicat en diversos moments aquest dret, i, per exemple, dins el període autonòmic actual, doncs, la resolució del Parlament de Catalunya de l'octubre de 1998, doncs, que va reclamar això, o dins el procés, diguem, de la lluita antifranquista previ al restabliment de la monarquia actual, doncs, hi ha, per exemple, l'organisme unitari que va ser l'Assemblea de Catalunya, que tenia com un dels seus punts bàsics precisament el restabliment de l'autonomia com a mitjà per exercir el dret a l'autodeterminació. Per tant, aquest dret, que és un dret que és imprescindible i irrenunciable, el poble de Catalunya, diguem, en la història, veiem que d'una manera política i jurídica l'Estat en aquest sentit reclamant. Moltes gràcies. I ara us explicaré com ha començat i el plantejament d'aquest document. Fa molts mesos, es diria que des del setembre de l'any passat, doncs va arribar la preocupació de la internacionalització de la qüestió catalana. I no és un fet nou. Trobant antecedents, doncs, va arribar a les meves mans l'anomenat cas de Catalunya, que és l'apel·lació presentada a les Nacions Unides l'any 1945, en el moment en què s'estava produint la conferència fundacional a San Francisco, a Califòrnia, i, bueno, aquest document estava fet per, evidentment, catalans exiliats que havien constituït el Consell Nacional de Catalunya, i li demanaven a les Nacions Unides que veiés el cas excepcional del moment i que es reconegués el fet nacional, el dret de Catalunya a ser considerada com una nació.
davant de l'ocupació, en aquell cas, de les tropes militars del general Franco, doncs, aliades amb els nazis i els feixistes. Això va passar l'any 45 i al cap de més de 70 anys tornem a les Nacions Unides, en aquest cas amb un escrit adreçat al secretari general, en el que se li explica la situació, el desenvolupament de la situació, part del que ha explicat el senyor Cruanyes, i a més, doncs, no sols fent una síntesi històrica de l'evolució de Catalunya dins de l'actual estat espanyol, del, ara dit Regne d'Espanya, que analitzem en l'estudi, doncs, en el document, per què es diu Regne d'Espanya, i no, esclar, la Constitució, si vostès se la miren, veuran que no es parla del Regne d'Espanya, i això, doncs, deriva, ho tenim que explicar aquí, de la llei de successió que va dictar el general Franco l'any 1947, en què va crear el Regne d'Espanya. I per tant, doncs, encara que es deia, es parlava d'estat espanyol i l'any 1955 es va convertir en membre de les Nacions Unides com a estat espanyol, es va començar a parlar ja oficialment i legalment del Regne d'Espanya. Vol dir que tot aquest dret, d'alguna manera, ha sigut transposat en el nou sistema, encara que no ho reculli la Constitució. Clar, davant de tot això, doncs, bueno, què fem? Doncs estudiar el tema, veure què és el que reivindica Catalunya, evidentment el seu reconeixement com a nació, com l'any 45, però a més, doncs, avui, perquè hi ha un ambient majoritari a celebrar un referèndum per poder determinar lliurement el futur estatus polític, l'organització econòmica i social i també, doncs, el plantejament cultural. Quan es parla d'autodeterminació no es parla tan sols de discutir quin tipus d'estatus polític, sinó que hi ha més potes, hi ha la part econòmica, hi ha la part social i hi ha la part cultural. Llavors, vist tot això, doncs, construïm un document on s'hi afegeix, a part de les reivindicacions que es demanen a les Nacions Unides que estudiïn, debatin i d'alguna manera, doncs, plantegin a l'estat espanyol en forma de recomanacions, i aquestes recomanacions venen a ser precisament aquestes. És a dir, vostès tenen l'obligació d'ajudar a Catalunya a celebrar el referèndum, no posar pegues, i què us diré jo, que això no és un invent nostre. Resulta que ja s'havia acordat això com a precedent, curiosament, a l'any 1970, amb la resolució 2711 de les Nacions Unides en relació al territori espanyol del Sàhara. Sàhara era una província espanyola que de petits havíem estudiat com les també és províncies, com, si, com qui parla doncs de Madrid i qui parla doncs de Càceres i Badajoz, doncs també hi havia la província espanyola del Sàhara, i bon, va resultar que l'any 70 les Nacions Unides van decidir amb Assemblea General recomanar a l'estat espanyol que no posés impediments a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació del poble del Sàhara. El resultat ja el saben vostès, l'any 75 va començar el procés de lliurament del territori al Marroc, no vull entrar en les pressions ni el per què es va arribar en aquesta situació ni quins pactes per sota mà es van arribar a fer, per tant no entrem en això. Jo només trec el precedent jurídic de les Nacions Unides, perquè les resolucions són part del que se'n diu el dret constitucional internacional, i el dret de les Nacions Unides, vostès han de saber de què preval, i és de suprema importància davant dels tractats i dels acords internacionals entre estats. O sigui, quan hi ha una pugna, doncs, en aquest sector, qui té la preferència i la prevalència és la Carta Fundacional i els pactes de les Nacions Unides. Això és molt important, perquè estem parlant dels propòsits, i dels principis fundacionals de les Nacions Unides, com estan establerts en el seu primer article, de quan es crea la institució, a la Carta Fundacional, i a més, doncs, s'amplia, junt amb la defensa dels drets humans, amb uns pactes internacionals, tant de drets civils i polítics,
com de drets econòmics, socials i culturals. I observin, si miren aquests pactes, fàcilment accessible per internet, i ho trobaran, i només han d'entrar a la mateixa carta, a la mateixa organització de les Nacions Unides, i mirar els documents de l'Assemblea General i del Consell de Seguretat, perquè en parlarem, doncs, en què veuran vostès que les Nacions Unides parlen constantment de la seguretat, de la pau, de la tolerància i de la convivència pacífica entre els pobles. I, per tant, també considera que una forma d'aquesta convivència pacífica és la lliure determinació. És un principi que s'ha de seguir pels estats, seguint, també complint amb les regles de la bona fe. Bona fe, doncs, que vol dir, doncs, no prendre decisions unilaterals contradictòries amb el pacte de drets civils i polítics, amb el pacte de drets econòmics, socials i culturals, ni amb la Carta Fundacional de les Nacions Unides. I aquest és un dels temes que el govern espanyol calla, amaga, no vol reconèixer, i li hem de dir, doncs, que estan davant d'uns principis bàsics, d'unes obligacions derivades que estan damunt de qualsevol acord que tinguin i del propi dret intern espanyol. Hi ha un dret supraconstitucional existent avui dia, que és el dret de les Nacions Unides, i això obliga a l'Estat espanyol a estudiar, analitzar, comprendre i acceptar la realitat catalana d'una manera diferent a la que està plantejant. El dret que invoca, doncs, Espanya contra el tema català és totalment incoherent amb el dret de les Nacions Unides, i tots sabem que el Regne d'Espanya, doncs, mai ha sigut una part no voluntària ni forçada dels acords internacionals que reconeixen i donen empara, jo diria, el dret d'autodeterminació. I, per tant, doncs, això impedeix a l'Estat espanyol invocar la pròpia Constitució per sostraure's de les obligacions que li posa el dret internacional. I encara els diré que, més, i no vull donar una lliçó jurídica perquè no toca això, sinó dir-los que hi ha una jurisprudència del Tribunal Internacional de Justícia i una altra jurisprudència que també és aplicable, perquè estem a la Unió Europea, és un dret que està per damunt també en molts aspectes de la sobirania del Regne d'Espanya, i és que, aquest dret constitucional no es pot oposar amb una realitat jurídica que li està dient precisament que la llei espanyola té un cert dèficit, que s'han de millorar moltes situacions, que si no és suficientment clara, doncs s'ha de posar els mitjans perquè ho sigui. És a dir, que encara que no existeix una legislació universal, perquè les Nacions Unides no tenen aquesta qualitat de poder legislar, sí que hi ha uns drets, uns tractats, uns pactes, un món de costum internacional, que és la base del dret, i que analitza i examina els fets. I, és clar, el que no es pot pretendre és amagar l'existència del fet català, doncs, que és un poble que té un dret, doncs, com ha dit el company Cruanyes, doncs, que és imprescriptible i que és, doncs, utilitzable davant de qualsevol força, que, a més, doncs, ara que parlem de força, l'Estat espanyol, com tots els estats, tenen prohibit utilitzar la força per impedir l'exercici del dret de lliure autodeterminació. Aquest dret d'autodeterminació, si és satisfactori i, per tant, doncs, un cop realitzada l'operació, doncs, dona la possibilitat de crear el nou estat, que és una de les conseqüències del dret de la lliure autodeterminació, bueno, el que els hi haig de dir és que automàticament, doncs, la secessió d'un territori d'un estat no està prohibit. El tractat de Viena, el conveni de Viena de 1969, que Espanya va ratificar l'any 1980, que ho trobaran al butlletí oficial de l'Estat, doncs, reconeix aquest dret de la secessió de territoris. Per tant, doncs, jo no entenc quin és el paper que està fent el govern de l'Estat del Regne d'Espanya davant de les reivindicacions catalanes, i més quan ho han vist que més de 2 milions de persones s'han manifestat reivindicant-ho, quan vostès saben que en l'època del president Kennedy, quan es defensava el dret de la gent
doncs, contra les actuacions racistes i es volia crear un nou règim jurídic als Estats Units, doncs amb el senyor Luther King es van manifestar no més de 500.000 persones i en canvi es va fer aquesta llei. O sigui que van fer cas els diputats dels Estats Units d'aquesta petició popular i en canvi resulta que a Catalunya la gent reclama, reivindica i doncs el govern doncs les orelles tancades, no? Bé, ja els he explicat com va el tema. Evidentment la tramitació que hi haurà aquí serà llarga. Els ensenyo l'esquema de tramitació, és enorme. Els filtres i audicions i peticions d'informació hi seran, evidentment, perquè el primer que té dret a saber què és el que diu l'Estat a l'escrit és el govern del Regne d'Espanya, per tant, li serà comunicat en un idioma perfectament intel·ligible pel govern espanyol, encara que el document doncs, avui dia té una versió anglesa, que és la que és més entenedora pels funcionaris de les Nacions Unides. Els estic parlant d'un organisme que té 10.000 funcionaris, que això no vol dir que els 10.000 funcionaris hagin d'examinar el document, però sí que els dona la mida de que doncs, diverses persones hauran de tocar un aspecte important, que és l'aspecte jurídic, que és el que enfoquem en el document, i l'aspecte polític, que és el que es desprèn de l'explicació històrica i de les peticions concretes que hi ha en el final del document. Dit això, penso que els deixo clar què és el que hi ha aquí, què és el que es persegueix. És una feina doncs, feta amb aquest criteri d'establir una coexistència i convivència pacífica, solidària, amb l'Estat espanyol, que, del qual doncs, Catalunya pretén la secessió. Per tant, sí, també demanem que el Regne d'Espanya, el seu govern i tot el poble doncs, segueixi amb el mateix criteri de solidaritat, comprensió i tolerància. I no oblidin que la tolerància és un dels principis fonamentals de funcionament de les Nacions Unides. I els dic això perquè vostès, si miren per internet, trobaran un acord d'Assemblea General que em sembla que és de l'any 95, establint precisament l'any de la tolerància. Això va ser l'any 95. I hi ha més coses. Jo els podria dir doncs que periòdicament, d'acord amb el Pacte de Drets Civils i Polítics, doncs s'analitzen el funcionament dels estats i es fan observacions sobre, en el cas d'Espanya, l'últim que jo conec és el 14 d'agost del 2015, l'informe, i aquí, si bé doncs, es veien en aspecte positiu els avenços de l'Estratègia Nacional per la Erradicació de la Violència de la Dona i el Protocol de Protecció de les Víctimes de Trates d'Éssers Humans i la Convenció per la Protecció de l'Infant, el sí és cert que també el mateix informe va trobar motius de preocupació i de recomanacions a fer en el Regne d'Espanya, el seu govern. I una de les coses que demanava era l'aplicació del protocol facultatiu del Pacte Internacional en què Espanya es sometia, d'alguna manera, doncs, al Comitè de Drets Humans. I bueno, se li deia a Espanya que havia de garantir el ple compliment en l'ordenament jurídic nacional de les obligacions que li imposa el pacte. I ara dic que de la mateixa manera que se li demanava això per l'Assemblea General, també se li pot demanar que assumeixi l'obligació de facilitar i permetre i inclús establir el moment i el caos adequat i el clima adequat perquè es pugui celebrar aquest referèndum d'autodeterminació en el territori català. I res més. I ara passo la paraula a la senyora Beni Savall, que els explicarà doncs, els aspectes que no els he explicat, que són els jurídics. Molt bé, moltes gràcies. El dret internacional pren molta força després dels judicis de Nuremberg i amb la Fundació de les Nacions Unides a l'any 45. I intenta donar resposta, i dona resposta, a totes les qüestions jurídiques, encara que no hi hagi normes específiques, perquè el dret internacional, com han comentat, no és aquí dels dos, és més consuetudinari que no pas de norma escrita. No hi ha normes que diguin que el que ha de fer, sinó que es va consensuant. Els pobles són una qüestió de fet, que es determinen en cada cas.
i per poder reconèixer pobles ja té molt a veure l'existència d'un grup culturalment diferenciat, fonamentalment per la llengua, de la resta de la població de l'estat en què roman. Els pobles, clarament diferenciats dels altres, el dret de les Nacions Unides els reconeix el dret a la lliure determinació per decidir el seu estatus jurídic, la seva organització política, social i cultural, tal com estableixen tots els propòsits fundacionals de Nacions Unides amb els pactes internacionals que s'han comentat de drets civils i polítics i el de drets econòmics i socials i culturals de Nova York de l'any 66. Aquests pactes estan ratificats pel Regne d'Espanya abans de l'entrada en vigor de la Constitució. La Constitució supedita, per tant, aquests pactes perquè es tracta de dret supraconstitucional i perquè el Regne d'Espanya és membre de Nacions Unides. L'acte dels acords de conferència OSCE de Helsinki del 75, l'article 27 de la Convenció de Viena de 23 de maig del 69, ratificat per Regne d'Espanya l'any 80, el programa d'acció de la Conferència Mundial de Drets Humans de Viena del 23 de juny del 93, aprovada per resolució de l'Assemblea General de Nacions Unides de 14 de desembre del 94, consoliden l'evolució del dret d'autodeterminació dels pobles, el van consolidant i li van donant pes. El dret de les Nacions Unides, els tractats i els acords entre estats s'apliquen, ratificats o no, a tots els estats membres. Tot i això, el Regne d'Espanya els ha ratificat molts d'aquests. Però és que, encara que no els hagi ratificat, com a membre de Nacions Unides, els ha d'aplicar. I, per tant, aquest dret és preferent sobre el dret dels estats, en aquest cas sobre els drets del Regne d'Espanya, sobre la Constitució del 78. D'aquesta manera, és avui aplicable el cas català al Conveni Iberoamericà de Montevideo del 33, que estableix els requisits per ser reconegut com a estat, que són territori, poble, govern i capacitat per relacions internacionals. Evidentment, Catalunya complix els quatre requisits sense cap mena de dubte. El Tractat de Viena, sé que estic donant moltes dades, del 23 d'agost del 78 sobre successió d'estat, reconeix també el dret de la secessió d'un territori dins d'un estat. Per tant, a part de que Catalunya pot denunciar una ocupació militar i una annexió per la força, que es va produir l'any 1714, aquesta annexió per la força a les Nacions Unides la declaren inadmissible i il·legal, com van fer amb el cas de Kuwait l'any 90. També s'han manifestat favorables les Nacions Unides a l'exercici dels drets dels pobles a la lliure determinació, amb nombroses resolucions i recomanacions. La més coneguda és la resolució 2625 de l'Assemblea General de 14 d'octubre del 70, que declara aquest dret sense reserves, limitacions ni exclusions i en ocasió de l'evolució d'aquest dret, bueno, i també el considera irrenunciable i imprescriptible. El document, aquest que diem, recull la menció d'aquestes i altres bases jurídiques, el document que hem presentat. A més de fer esment al principi democràtic recollit en la sentència del Tribunal Suprem del Canadà del 20 d'agost de l'any 98. És important no oblidar que els tribunals han dit, per exemple, al Tribunal de Justícia de la Unió Europea el 2010, que una legislació nacional pot resultar insuficient per resoldre segons quines situacions i que en cas de conflicte entre norma nacional i norma internacional preval la internacional. Aquest pot ser el cas d'Espanya per l'aplicació restrictiva i la interpretació involucionista que fa avui en dia, el govern d'avui en dia, de la Constitució, per negar-nos drets i llibertats. També el Tribunal Internacional de Justícia, en sentència del 17 d'agost del 1923, declarava no ser acceptable ni vàlid un tractat per al qual un estat es compromet a abandonar la seva sobirania i menys per un cop militar o per la força militar. No oblidem que Catalunya ha sigut tractada per Espanya com moneda de canvi per fer pagament de deutes de guerra a França l'any 1659, per exemple. A més, en les negociacions del 1713 amb Gran Bretanya i Àustria, que acaben amb la signatura del Tractat d'Utrecht, es aconsegueix aïllar Catalunya per debilitar-la, amb la pretensió espanyola de destruir les institucions i la cultura pròpia de Catalunya, com evidentment va fer amb altres decrets de nova planta. Per tant, propòsits fundacionals, principis de Nacions Unides, valors democràtics, dret de Nacions Unides, tractats internacionals, conferències internacionals, jurisprudència dels tribunals, tant del de Justícia de la Unió Europea com del Internacional de Justícia, resolen conflictes sobre l'adequació de situacions i normatives estatals com la nostra. Per tant, tots aquests tribunals s'han de tenir en compte.
Per tant, Catalunya no és un cas de tractament impossible i la comunicació presentada aclareix perfectament el que està obligat a acceptar el Regne d'Espanya, sense posar més inconvenients ni obstacles, com ja va recordar a l'any 1970 l'Assemblea General de Nacions Unides en el cas del Sàhara, que ha explicat ell. Nacions Unides ja va dir en l'any 70 que no es podia limitar aquest dret. Llavors, també com ja ha comentat el Pau, Nacions Unides no estan dotades d'un autèntic poder legislatiu, però sí que disposa del poder d'impulsar el desenvolupament progressiu del dret internacional d'acord amb els seus propis principis fundacionals. Per tant, en el món actual existeix una pluralitat de formes i maneres de creació de dret, una interacció normativa constitucionària. El Regne d'Espanya, jurídicament parlant, no pot oposar-se més a reconèixer el caràcter obligatori dels compromisos internacionals assumits en conferències mundials, convencions i tractats, entre els quals es troba el dret al referèndum d'autodeterminació, als que Espanya no va posar reserves d'aplicació en el moment en què va demanar entrar a formar part de Nacions Unides. Passem la paraula al senyor Castellanos. L'argumentació no, jo seré molt breu perquè s'han donat molts arguments aquí. Només faré una síntesi des del punt de vista polític i des de les raons per les quals el nostre col·lectiu Drassanes per la República Catalana doncs, ens hem adherit a aquesta iniciativa. El nostre col·lectiu que defensa com a objectius polítics primordials del poble català en aquests moments el referèndum, el procés constituent i la República Catalana independent, considerem que aquestes iniciatives són plenament congruents amb aquests objectius i entenem doncs, que aquesta instància adreçada a les Nacions Unides expressa l'essència d'aquestes reivindicacions que hem exposat i per això ens hi hem adherit unànimament. De manera resumida i en poques paraules, considerem que aquesta iniciativa es tracta d'un acte important de defensa internacional del dret d'autodeterminació de la nació catalana, en aquest cas en una part del territori de la nació, que és els Països Catalans, és a dir, a Catalunya. I en conseqüència assumim les argumentacions d'aquest escrit amb quatre línies generals que explicaré breument. En primer lloc, tal com s'ha exposat a la documentació elaborada, el poble català no ha renunciat mai al dret d'autodeterminació. La situació actual és el resultat d'una imposició per la força, una imposició per mitjà de la violència. És per la violència que s'ha ofegat el dret a expressar la voluntat lliure de Catalunya amb la imposició d'un marc estatal per mitjà d'una Constitució aprovada justament a partir d'aquest mateix marc predefinit i considerat com a única font de dret de manera inamovible. En segon lloc, considerem que es tracta d'una iniciativa necessària i oportuna. Sabem que els drets són l'expressió dels criteris de justícia col·lectiva, però que es fan efectius justament quan responen a una voluntat política clarament reivindicada. I aquest considerem que és el cas del poble català, que ho ha manifestat de maneres molt diverses i sobretot massivament al llarg dels darrers anys. A qui pogués expressar incredulitat entorn de l'autoritat d'aquesta gestió, nosaltres els diem que és justament en situacions que combinen la mobilització i el conflicte jurídic, com és el nostre cas actualment, que és més necessari i oportú estendre i difondre gestions com la que presentem avui adreçades al reconeixement legal de la nostra voluntat democràtica col·lectiva. En tercer lloc, cal recordar, com ja s'ha dit també, però insistirem, independentment del que pugui expressar la doctrina espanyola d'arrel franquista, els drets de les persones i dels pobles no s'acaben a la mar dels estats, en les seves constitucions, sinó que existeixen per damunt d'aquests referents limitats i limitadors. I finalment volem remarcar que el conflicte en què incideix la nostra reivindicació no és simplement jurídic, sinó que és essencialment polític. Demanem que se'ns protegeixi el nostre dret al referèndum perquè partim de la convicció política que el poble català tenim dret a decidir sobre el nostre futur, a construir les estructures polítiques que determinen i que podem determinar col·lectivament, perquè tenim dret, com qualsevol altra comunitat nacional, a construir la República Catalana independent d'acord amb la voluntat popular. Per nosaltres, segons aquest enfocament, el referèndum i l'autodeterminació només s'entenen perquè són la porta a una República Catalana al servei del poble i aquesta és la realitat de fons de la nostra adhesió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Castellanos. I ara el senyor Vinzolas els explicarà la visió de vista del món del sindicalista i
Moltes gràcies, Pau. La plataforma d'esquerres per independència és molt important. Podem dir que som d'aquí. Bé, realment, quan tant a la plataforma d'Esquerres per la Independència com al nostre col·lectiu que forma part de la plataforma, que és Sindicalistes de Comissions Obreres per la Independència i la República Catalana, és a dir, quan es va obrir la possibilitat de que podíem participar en aquest document, nosaltres el vam estudiar en profunditat i vam copsar que era un document argumentat, treballat històricament, que era un document que mereixia el nostre recolzament. És possible que en la mesura de que defensava tota una sèrie de drets, etc, que en realitat són drets centenaris, és a dir, en un altre moment a lo millor no li haguessin donat suport per l'oportunitat o el que fos, però en aquest moment jo crec que en la mesura de que nosaltres els catalans ens hem convertit en un subjecte actiu de la política en la reclamació dels nostres drets, aquest aspecte de reconeixement cap a les Nacions Unides tenia una importància. No és un escrit més que es presenta a les Nacions Unides, sinó que en realitat és un escrit en el suport de centenars de mils, de milions de persones de la nostra nació, de conciutadans. Aleshores, vist això, ja ràpidament van concloure que el nostre suport tenia que ser claríssim. Però nosaltres, a més, responíem a interessos molt més clars. És a dir, acabem de celebrar l'1 de maig. En aquest 1 de maig hi ha hagut una sèrie de reivindicacions, entre les que a mi m'han cridat l'atenció, independentment de l'atur i totes aquestes qüestions, que són més manides, però no menys doloroses pel que el pateix i pel conjunt de la societat. Vam veure que hi havia alguna reivindicació que ens sorprenia, no? És a dir, la pobresa dels treballadors que tenen treball. És a dir, això ens donaven compte de que estàvem entrant en un nou període, que estàvem entrant en una nova situació, en la que la precarietat, en el que la subcontractació, la subcotització, etc., portava el conjunt de la societat a uns termes de vida pràcticament en els que la pobresa i l'exclusió s'establien d'una forma sistemàtica. Per això, i per una altra constatació, i l'altra constatació en va ser de que els esforços que havia fet el Parlament de Catalunya per establir elements que d'alguna manera minimitzaren aquestes situacions, com podria ser la llei de pobresa energètica, com podria ser la igualtat entre homes i dones. Recordem que les dones en aquest moment estan cobrant, tenen unes remuneracions d'un 25% per sota de les remuneracions dels homes. Les qüestions que feien referència a la imposició als habitatges buits, en un moment que hem llegit fa 4 dies que la Caixa i no sé qui més tenia més de 30.000 vivendes a Catalunya sense ocupar. És a dir, vèiem que hi havia problemes en relació al comerç, les grans superfícies, els horaris, etc., del comerç, que afecten a les persones i també afecten no només als negocis, sinó als treballadors d'aquests llocs. La fiscalitat, totes aquestes lleis que feien referència, per exemple, a l'ecotaxa, que quan surts pel món tens l'ecotaxa que et matxaca i que la pagues a gust, com turista, com participant, com persona que et dones compte de que estàs participant en el col·lectiu en aquella zona, no? Les qüestions sobre les centrals nuclears, etc. Totes aquestes lleis, fins a 100,
fins a 100, passant de les 100, havien sigut totes recorregudes per al govern d'Espanya davant del Tribunal Constitucional. O sigui, la nostra idea de que el referèndum, la nostra idea de que aquesta proposta que se'ns feia tenia un element de practicitat. No sol era un element teòric, no era un problema tal, sinó no, és que necessitem el referèndum. I com necessitem el referèndum, aquesta idea argumentada, ben travada, ben documentada que se'ns plantejava, van dir, li hem de donar tot el recolzament i així hem fet. Perquè al final tot això per nosaltres significa que els problemes socials i els problemes nacionals van inextricablement units els uns amb els altres, que no hi ha solució d'una cosa sense l'altra i que nosaltres entenem, per tant, que el referèndum serà una oportunitat important per decidir si volem seguir sent membres d'un estat corrupte, antisocial i reformable, o bé volem recuperar les nostres llibertats amb l'oportunitat que ofereix bastir una república catalana i que ens permeti un aprofundiment de la democràcia econòmica, política i social. És per això que nosaltres ens hem donat el suport, ens hem brindat a vindre aquí i a agrair la iniciativa que ens ha plantejat. Moltes gràcies. Bé, estem a la vostra disposició per contestar les preguntes que us vulguem adreçar.